I continuem aquí a l'Ibona Lletra. El romànic s'ha considerat com un art nacional de Catalunya, però, malgrat que en tenim tots la imatge, potser no en coneixem prou els codis. Ens hauríem de posar en la mentalitat de la persona de l'edat mitjana per acabar-ho d'entendre del tot. Joan Pau Hinarejos, periodista, guionista, persona del món de la comunicació, és també un apassionat del romànic i parla de tot això en el seu recent llibre Amb ulls de romànic. La seva activitat com a divulgador l'ha fet molt conegut a les xarxes socials amb els seus perfils de romànic català. Joan Pau, benvingut, gràcies per estar aquí al plató de l'Ibona Lletra. Moltes gràcies a vosaltres. A veure, es tractava d'això, no, Joan Pau, de donar-nos les claus perquè puguem tots d'alguna manera llegir i interpretar el romànic. Com més coses en coneguem, més gaudirem quan veiem una d'aquestes obres, no? Sens dubte, com més coneixes, tens més curiositat, pots estimar-te més les coses que t'ensenyen, no? Jo parlo sempre del plaer de reconèixer, no només de descobrir les coses, que també, no?, quan som infants, la primera vegada que descobrim, no sé, els colors, les lletres, però sobretot reconèixer. Quan has estudiat alguna cosa, per exemple, molta gent ha estudiat el romànic a l'escola, o li sona perquè l'ha vist anant d'excursió per Catalunya. Doncs a través d'aquest llibre o de les iniciatives que tiro endavant, busco aquesta retrobada, més que res, no? Perquè és un paisatge que ja ens sona una mica vagament, però saber-ne més coses i reconèixer i retrobar-te amb coses que potser et sonaven o que les tenies en el teu background familiar, doncs trobo que també dona un plaer especial. Hi ha molta gent que segurament el coneix per els perfils a les xarxes socials, Twitter, Instagram, el canal de YouTube. Per exemple, 6.000 seguidors a Instagram, més de 18.000 a Twitter, i ara també a TikTok, a Blue Sky... Sí, estic a tot arreu on es pot estar. Sí, sí. Tot arreu. Miro de ser omnipresent amb l'esperit sant del romànic. Són unes xifres espectaculars parlant d'un conte d'art i un conte específic d'art romànic. Què el va motivar a llançar-se a això? Més enllà de les xifres, que poden ser més o menys modestes, jo parlo sempre i destaco el retorn qualitatiu que ha tingut aquest projecte pràcticament des que vaig començar, que no fa tant, fa uns 2 anys i mig, no? Perquè sí que és veritat que sobretot a X, que ara s'ha convertit en una xarxa més controvertida, és on tinc més comunitat, uns 18.000 seguidors, però sobretot la resposta de la gent, no? Quan vaig començar a fer fils, especialment, doncs que la gent em comentava, no? Interès de mitjans de comunicació, no? Que agraeixo moltíssim. És a dir, va despertar un interès estrany. Dic estrany perquè a priori no sembla un tema que diguis, mira, un tema de masses, un tema molt comercial. Ara et posaràs a fer un Instagram del romànic i a fer memes, fins i tot, i a fer vídeos. Doncs aquest efecte nínxol també a vegades ajuda, no? Dedicar-se a un tema molt concret i especialment fer-ho amb un to atractiu, que sigui amè, buscant el sentit de l'humor quan cal, però sempre amb una base divulgativa, doncs pot haver servit per amplificar aquest interès pel romànic. Parlarem del llibre ara de seguida, que és una cosa diferent, però, per acabar amb aquesta part, la clau de molts dels posts que fas a les xarxes socials és establir una comparació entre imatges del romànic i de la contemporaneïtat, fins i tot de l'actualitat més estricta que seguim nosaltres com a periodistes. No? Per fer-nos veure potser que no estem tan lluny, o sigui que, a veure, aquella gent a l'edat mitjana, però que tampoc no, d'alguna manera i amb humor, dir-nos que no estem tan lluny d'aquella gent. És que no ho estem, i en la història de la cultura val la pena resseguir aquest fil roig que ens uneix en moltíssimes coses, no? El llibre tracta, de fet, temes universals, no? Començo parlant del naixement, de la creació, acabo parlant de la mort, parlo del cos, del dolor... Són coses que ens interpel·len a la humanitat i a totes les generacions. I pel que fa a això que deies d'aquestes comparatives del romànic amb el món actual, d'alguna manera jo busco que sigui una mena de broma il·lustrada, i m'explicaré. Dic que tots som romànics sense saber-ho, sense ser-ne conscients, no? Perquè ho som culturalment, parlem llengües romàniques, parlem el català, som d'una civilització que ve de l'antiga Roma i per això també el romànic rep aquest nom, no? Perquè continua tradicions constructives de l'antiga Roma. Per tant, ja només per això establir aquesta comparativa del romànic amb l'actualitat és ensenyar-nos d'una manera humorística que venim d'aquí en certa manera. I es pot fer d'una manera dadaista i una manera estripada, no? I aquestes comparatives amb la política internacional o amb un Barça-Madrid o amb el que sigui. Sí, o amb el senyor Donald Trump que dient
que el romànic ja el va dibuixar. Ja estava inventat, com en els Simpson, no? Estava inventat, però algunes coses que fan rumiar, o sigui que no fa gaire, per exemple, ara recordo una imatge del famós cavall del Guernica de Picasso comparat amb una imatge medieval, i després en parlarem també de Picasso, que també surt en el llibre, però que a vegades, estèticament hi ha referents. O sigui... És a dir, hi ha totes les capes de lectura. Hi ha el pur joc de fer un mem que em tracta la butxaca simplement per entretenir, però també hi ha les analogies que hi són, perquè artistes moderns, com podem tenir ocasió de comentar, com Picasso, com Miró, Tàpies, s'han inspirat en les fonts del romànic, també. I és que, a més, el romànic d'alguna manera connecta amb molts llenguatges actuals o del segle XX i XXI, com el còmic, com l'animació, com la publicitat, per molts motius, no? Perquè té aquesta utilització aleatòria del color, colors molt saturats, molt brillants, una línia molt gruixuda. És un art que no vol ser ni versemblant, ni especialment amable ni simpàtic, sinó que vol ser eficaç. I en això connecta molt, doncs això, amb la publicitat. Té els seus claims, té els seus logotips, és a dir, que és un art que busca ser molt més persuasiu que no pas això, versemblant o assemblar-se a la nostra impressió òptica de la realitat. Per acostar-nos al romànic hem de deixar de banda prejudicis que podem tenir sobre l'edat mitjana, fins i tot sobre el mateix art romànic. O sigui, d'alguna manera, aquella idea de que és una edat fosca, de que és una cosa molt senzilla perquè no sabien fer res més, i el cito. Per als ulls occidentals, el món del romànic ha quedat més camuflat o, segons com, preservat dins la voràgine idealitzadora / falsejadora de l'edat mitjana. Totalment. Si us fixeu en les ficcions contemporànies que han fet més fortuna, Joc de Trons, moltíssimes, El Senyor dels Anells, sobretot l'edat mitjana que ha fet més fortuna, sempre passada per l'adreçador de la modernitat, potser és la més neogòtica o neoneogòtica, no? Per això, doncs, el món de les catedrals ens ha arribat molt més, no? Dels arcs apuntats, i dic això, que el romànic ha quedat més en un calaix, més tancat, no ha fet tanta fortuna, no s'ha identificat tant amb la recuperació dels estils nacionals, per exemple, França, Alemanya, altres països que sí que han vist en el gòtic un art nacional. I a Catalunya, doncs, potser perquè va ser de les primeres zones d'Europa on va arribar el romànic, en aquest arc mediterrani, que va del nord d'Itàlia, Catalunya passant pel sud de França, doncs aquella generació dels Puig i Cadafalch i tots els seus contemporanis es van fixar que sí, que podia ser el bagul perfecte d'on treure alguna cosa semblant a un estil nacional, que era el que feien les burgesies de tots els països que buscaven el seu estil nacional, no? Doncs a Espanya hi havia gent que es fixava en el mudèjar, a França en el classicisme de Versalles, a Itàlia no cal dir tot el llegat del Renaixement. Doncs sí, va haver un cert enamorament o redescobriment a principis del segle XX, que era hereu de la generació romàntica respecte al romànic, que va fer, entre altres coses, mobilitzar molts recursos per portar moltes pintures que eren al Pirineu a Barcelona, posant les bases del que seria el Museu Nacional d'Art de Catalunya, un moviment... Que per sort això va permetre que es conservessin, que més a saber on serien ara si no s'hagués fet això. Exacte. Pot haver estat controvertit i poden haver opinions molt legítimes sobre si les obres d'art haurien d'estar en el seu lloc o allà on poden ser millor preservades, però sempre cal recordar que la guspira de tot això precisament ve pel perill que aquestes obres d'art tan i tan valuoses marxessin a l'estranger. La història de Santa Maria de Mur, aquesta canònica del Pallars Jussà, que la va novel·lar Martí Gironell, Estrapo, no? Quan es va activar l'interès dels nord-americans per a aquestes obres d'art, que aquí no n'érem prou conscients encara, i allà sí que ho veien, sí que veien el valor d'aquestes obres. Això va fer encendre les alarmes i dir, anem a muntar tot un programa de rescat i com a mínim portar tots els frescos que puguem, les pintures murals, a la nostra metròpoli, que en aquest cas era Barcelona. Em crida l'atenció quan diu que ens hem d'imaginar aquestes obres a la llum d'unes espelmes, que no és el mateix que veure-les a la llum d'un museu, amb una llum tremolosa que, si ens situem en la manera de veure el món que tenia una persona de l'edat mitjana, o sigui, les veia movent-se gairebé, vives. O sigui, li feien una impressió que a nosaltres no ens fa la mateixa. Nosaltres les contemplem com aquell que va contemplar una obra d'art. La impressió que tenia algú d'aquell moment en la que ens hauríem de situar era molt diferent. Era, en fi, gairebé màgica. O sigui, estava veient allò transcendent a través de l'art, no?
És curiós perquè fins i tot podem dir que mai podem arribar a veure una obra d'art com era originalment. No només per les transformacions que pateix l'obra d'art, que també, i el romànic les ha patides, i substitucions estilístiques i retocs de molta mena, sinó també per això que dius, per les condicions ambientals que han canviat radicalment. Al segle XII, evidentment, no hi ha enllumenat elèctric, per tant, tu entres en una església on hi ha certes zones il·luminades estratègicament, les més importants litúrgicament, l'absis especialment, d'altres que estan a les fosques, i com tu deies, doncs aquesta il·luminació per combustió fa que tu vegis les pintures i les obres d'art amb aquest cert moviment, que això en parla l'historiador Michel Pastoureau, no? Que fins i tot diu que les pintures rupestres doncs, ens hem d'imaginar la gent que les veia veient pràcticament una animació, perquè estem veient aquestes obres d'art sota una llum flamígera, no pas aquesta llum fixa, freda i estàtica, asèptica fins a cert punt, de les nostres vivendes actuals o dels museus. És que, de fet, és ben bé el que diu el títol del llibre, amb ulls del romànic, o sigui, i els ulls són importants, perquè, de fet, aquest llibre va tocant diferents aspectes, diferents temàtiques, diferents escenes que són o personatges, o la Mare de Déu, el Crist, etc, els dimonis, les bèsties, però comença pels ulls. I per algun motiu comença pels ulls. Esclar, si ensenyem als espectadors, que ja ho poden veure, doncs, aquesta imatge de la portada, aquí els ulls hi tenen un paper molt important. Aquests ulls que veiem aquí, que d'alguna manera, ens miren, són molt potents en relació al conjunt de la imatge. Sí, és difícil restar indiferent davant de les mirades del romànic, perquè són tan frontals, són ulls tan oberts com taronges que t'escodrinyen, que et sents intimidat, i ja era això. Es tractava de que tu entressis a l'església i et sentissis mirat, vigilat. Jo el que convido al lector i us convido és a retornar aquesta mirada al romànic amb els ulls actuals i a veure això, entre altres coses, la immensa importància que tenen els ulls, que això ens connecta amb moltes tradicions de la història de l'art, especialment de la Mediterrània, amb l'art romà, amb l'art egipci, aquesta mirada frontal, no? Aquesta idea d'omnisciència divina, no? D'ulls que mai descansen, fins i tot dels màrtirs, que els hi fan tota mena de malvestats i els infligeixen dolor, i mantenen aquesta cara de pal i aquesta cara amb els ulls ben oberts, no? Donant a entendre que, tot i que el cos pot ser vulnerable, l'ànima pertany a un altre món, no? Pertany al regne del cel, no? Per tant, aquestes dissociacions del romànic, avui que estem acostumats més a una cultura del secret o de, en certa manera, amagar-nos, camuflar-nos, tenir dobles i terceres intencions, doncs potser el romànic ens xoca perquè és absolutament directe i unívoc. Diu uns gestos molt codificats, també, que també m'ha agradat molt la comparació, perquè l'entendrem molt bé tots, serien com els emojis actuals. O sigui, uns gestos que tothom entenia. O sigui, que eren uns estereotipats, més o menys, però que tothom sabia aquells gestos què volien dir, algun de molt concret, a més. Exactament. Tenim especialment la benedicció, no? Els tres dits amunt del Crist de Tabull i d'altres personatges sagrats. En l'art occidental és així, en l'art oriental és una mica diferent, però és un dels gestos més característics i, clar, atesa aquesta neutralitat de les cares que comentàvem, no? Els romànics són cares de pal, són personatges inexpressius, són sobretot les mans, i altres també símbols geomètrics, els que ens donen la clau interpretativa de l'escena, no? Ens donen el context per entendre-la, no? Les mans dels orants que estan amunt, per exemple, els dits assenyaladors, ja sigui de l'àngel que assenyala doncs alguna teofania, com d'algun governador amb intencions més malvades que està condemnant doncs algun apòstol o algun màrtir. Per tant, sí, són mans que són gairebé tan presents com els ulls i tan expressives, fins i tot amb gestos que són molt estranys i molt poc naturals, no? Com el palmell de la mà ben obert al davant del tors, no? I en tots els casos, fixeu-vos que es tracta de que siguin símbols reconeixibles, malgrat que són mans, són ulls, són cares que no s'assemblen a les reals, però la gent les entenem. Tenia aquest codi. Exactament. Tenia aquest codi. Hi ha algun moment en què, o sigui, ja sabem que no sabem els noms d'aquests artistes del romànic, el mestre de no sé què, però no sabem cap nom propi. Molt pocs. Poquets. Molt pocs. Hi ha algun moment en què l'ànima de l'artista es vegi més? Que aquí hi ha posat alguna cosa seva, d'imaginació, de sentiment, a vegades penso, potser, doncs, quan representaven animals, dimonis, podien deixar anar una mica més la imaginació, o de dir, no, aquesta obra té com una ànima que m'arriba més.
Aviam, avui en dia tenim molt clar el concepte d'autoria individual, ja sabem que això no sempre ha sigut així. En la major part de l'edat mitjana no coneixem els artistes, amb excepcions. Per exemple, al claustre de Sant Cugat, el seu autor s'hi fa una selfie de pedra, es representa a si mateix com a picapedrer, Arnau Cadell, que també està vinculat amb les obres de Girona. Però en general és cert que no era tan important la signatura i la marca individual, cosa que no treu que sí que hi ha obres i conjunts d'obres que ens permeten, pels seus trets distintius, vincular-les o bé a un autor individual o a un taller. Per exemple, es parla del mestre de Taüll, del mestre de Pedret, i també ens ha de fer pensar una cosa. Tendim a imaginar el romànic com un art naïf, que es pot assemblar a l'art infantil, que de vegades és així, però potser és perquè tenim al cap certes obres dins el repertori romànic, potser de les més rústiques, i això passa en tots els estils, és a dir, hi ha un Miquel Àngel, però també hi ha un pintor més vulgar. Les Mare de Déus eren rústiques. Absolutament, les Mare de Déus. Però ho diu, la del Solsona no. Efectivament. L'exemple de les Mare de Déus, no? La majoria de les que tenim al cap són aquestes figures, com dic al llibre, asexuades, rectilínies, que no són belles en ve alta en el sentit modern que li donem a la paraula, no? Tot i que a mi m'encanten. Però també tenim la Mare de Déu del claustre, que és encisadora, és una reina pràcticament ja de transició cap al gòtic. Doncs de la mateixa manera tenim pintures que són molt naïfs i que a mi m'encanten pel seu encant oníric, infantil, però també tenim conjunts com Sant Climent de Taüll, com Pedret, que són d'una qualitat extraordinària, que són classicisme medieval, per dir-ho d'alguna manera, i són les que surten en llibres d'història del romànic d'arreu del món. Per tant, ens hem de fixar que tampoc és una cosa, no és un corpus únic, no? En el romànic hi ha artistes més rústics, més dotats, i la gràcia és que podem trobar un encant en totes elles, no? Unes perquè són molt directes, molt expressives, altres perquè són molt perfectes o molt acurades en la geometria, en el dibuix, etc. Doncs tot això és el que en aquest llibre, amb ulls de romànic, de la Rosa dels Vents, aprendrem a llegir, a veure, perquè encara que en tinguem tots més o menys la imatge d'aquestes obres del romànic, hi ha molt al darrere, i si entenem tots aquests símbols, tots aquests codis, tots aquests gestos, tots aquests colors, totes aquestes mirades que hi tenia l'home medieval, ho gaudirem molt més nosaltres, també. I tot això és el que ens permet la feina divulgativa que fa el Joan Pau Hinarejos en aquest llibre, a les xarxes socials, i que agraïm que també dintre d'aquesta feina divulgativa inclogui el fet de passar per les televisions i explicar-ho. Per descomptat, és un plaer. Salut i romànic. Salut i romànic, m'agrada. Salut i romànic. Salut i romànic. Amb aquesta salutació acomiadem el nostre I Bona Lletra d'avui. Nosaltres tornem la setmana vinent amb més entrevistes aquí a la televisió. Fins ara.